Quina quota estàs disposat a pagar? La quota de la cultura o la d'un país sense cultura? La quota d'un país sense cultura és un país més trist i un país més petit. Estem disposats a pagar aquesta quota? La quota d'un país sense cultura són els instruments muts. Les pàgines en blanc, les pantalles fosques, els cervells estancats i les ànimes apagades. La quota d'un país sense cultura són els escenaris solitaris i les platees buides. És això el que volem? És això el que vols? La intransigència, la por, l'odi, el rancor, no es curen sols. Es curen amb cultura. És el que ens fa humans. El que ens fa diferents, únics. Fes cultura. Tot el que et cal per sortir més i fer cultura.